explicarem com funciona MySQL. MySQL es descarrega amb una sèrie d'aplicacions com és la Command Line, o sigui, la línia de comandes, el Shell i el Workbench. Començarem per explicar com funciona la línia de comandes. Aquí tenim, farem en gran, aquí. Potser que fem la lletra més gran, no? Anem a propietats, font i posarem a vi. Sí, acceptar. No se puede modificar el acceso directo. Diu que no es pot. Sí, sí que es pot. Primer que tot tenim de posar la contrasenya. Enter, i ja hem entrat en el servidor MySQL. Si volem veure les bases de dades que tenim, show databases. Tenim de posar sempre el policoma per acabar el comand. Tenim aquesta sèrie de databases. Si volguéssim, per exemple, mirar o sigui, treballar amb compres, que és la primera, tenim de posar use compres, policoma, ja estem a compres. I si volem saber què és el que hi ha a compres, show tables, policoma. Tenim tres taules, despesa, historial, proveïdor. Si volem mirar, per exemple, proveïdor, que hi ha, podem fer un select all from proveïdor, policoma. Està buida, no hi ha res. Si volem saber els camps que hi ha a dins de proveïdor, desk proveïdor. Tenim tres camps, l'ID, el nom i el telèfon. L'ID és un int, és un número, no pot ser nul, i és primary key, o sigui, és la clau primària, i és autoincrement, o sigui, s'incrementa automàticament. El nom és un varchar de 45, o sigui, és un string, pot ser nul i el telèfon igual, és un varchar també, podria ser, en vez de varchar podria ser un número, però això és el que conté el proveïdor. Faríem el mateix per les altres. Si volem posar un insert, per exemple, si volem posar un insert into proveïdor i els camps, no cal posar els camps, posem values i veiem que el proveïdor té l'ID, el nom i el telèfon. Posem un ID, que seria, per exemple, l'1, coma, el nom, que és un string, entre cometes, papet, i coma, i el telèfon, el telèfon, que també és un string, o sigui, entre cometes, U2, i tanquem el parèntesis, i policoma. Diu que s'ha realitzat amb èxit. Ara, si volguéssim comprovar fent un select, o sigui, si anem a les fletxetes, anem a les comandes anteriors que hem fet, no cal tornar-los a teclejar. Select all from proveïdor, no? Mira, ja tenim l'1, que és en papet, i el telèfon és el correcte. Ara estudiarem el shell de MySQL. Obrim el shell, el passem en aquesta pantalla i és una mica diferent que la línia de comandes, com veiem, no? Hi ha colors, hi ha MySQL, JS, o sigui, pot treballar amb el llenguatge MySQL, amb el llenguatge JavaScript i també amb el llenguatge Python. Si posem /Python, veiem que ja ha canviat el mode i ara estem en mode Python, o sigui que acceptarà les comandes d'aquest llenguatge. Començarem amb MySQL, o sigui, posarem barra invertida, SQL,
sense punt i coma. Però ara, a partir d'ara, sí que tenim de posar punt i coma perquè estem en llenguatge SQL. Per connectar amb el servidor de la base de dades, posem sempre la barra invertida, C de connexió, i l'usuari, que és root localhost. Sense punt. Correcte, ja hem entrat, no? Sí, ja hem entrat a dins del servidor. No ens ha demanat el password perquè se'n recorda de la vegada anterior. En aquí, igual que abans, podem mirar què és el que tenim. Show databases, punt i coma. Tenim compres i tenim aquestes que ja venen per defecte, informació en esquema, MySQL, Performance, Sakila, SIS, Venda, aquesta és pròpia, i World, que és per defecte que ja ve amb els exemples de MySQL. Treballarem amb compres, no? Doncs posarem use, compres, punt i coma. Ja estem a compres, com veiem aquí, compres, sí, i farem un select all from compres i via proveïdor, la taula proveïdor, punt i coma, i ja veiem que tenim en empapet. Ara canviarem a mode JavaScript, o sigui, posarem /JavaScript. Continuarem estant a la taula, a la base de dades compres. Molt bé. Si posem db i cliquem dues vegades amb el tabulador, veiem els mètodes que té aquest objecte, que es diu db base de dades. O sigui, té tots aquests mètodes els podem fer servir amb aquest objecte, amb l'objecte db. Nosaltres estem a compres i el que ens interessa és potser crear un altre objecte, que seria un objecte d'una de les taules. Per exemple, potser ens interessaria més posar aquí proveïdor igual a què? A db punt, i a veure quins mètodes tenim aquí. Tenim despesa i tenim proveïdor, no? db.proveïdor. Ja estem a dins de la taula proveïdor, amb l'objecte aquest que es diu prof. Si volem fer un select del prof, si volem saber els mètodes que té prof, punt, i dues vegades el tabulador, quins mètodes té? Té l'insert, té el select, té l'update, té el delete. Nosaltres potser ens interessaria saber a veure què hi ha dins de la taula proveïdor, no? Doncs fem proveïdor.select. Mira, tenim en empapet, el mateix que teníem abans. Si ara volguéssim tornar al llenguatge SQL, ja sabem, /SQL. Tornem a estar a SQL i així l'hem fet. Fins aquí l'explicació del shell de MySQL. Ara explicarem com funciona el Workbench de MySQL. És una manera gràfica per poder mantenir la base de dades. El tenim aquí, obrim. Aquí tenim ja una connexió feta i tenim aquesta venda, l'eliminem. L'eliminem. La tornarem a fer però d'una altra manera. L'eliminem i com ho fem? Posem un drop, database, venda, punt i coma. Igual que en la línia de comandes, és el mateix. Sí, és aquí. Tenim que clicar aquí, execute the select portion. L'executem, la venda ja no la tenim, no tenim venda. Ara tindríem que anar enrere, tornem a obrir, i anem aquí, que hi posa entitat
relació, o sigui, és el diagrama entitat-relació. I creem un nou model més. MySQL no, li direm, tenim de canviar-li el nom aquí. Hem clicat 2 vegades i li canviem el nom, li posarem venda. Venda, ok, ja l'hem canviat. I com ho farem per posar les taules? També ho podríem fer-ho des d'aquí, però no, ho farem des del diagrama. Tenim la venda, i aquí, en el diagrama, aquí, place a new table, cliquem aquí, posem, ja la tenim, i ara l'editem. Com es dirà? Pensem que són vendes, en vendes té clients i té ingressos, no? Clients, ara farem la taula client. I què tindrà la taula client? Doncs tindrà un ID, sí, veus? Ja te diu ID client, nosaltres només li posem ID, ja en tenim prou. Serà un in, serà primary key, o sigui clau principal, serà non null i serà autoincrement. Un altre camp de la taula client pot ser el nom, que és un varchar 45 i not null. I l'altre podria ser el telèfon. Telèfon varchar 45, també podríem posar-hi un in, i posem un in per canviar. Un in, serà un número. I not null pot ser null, ja la tenim, aquesta taula. Ara anem a crear una altra taula. Aquí, cliquem aquí, posem aquí al costat, cliquem 2 vegades i aquesta taula es dirà ingrés. Què? Ingrés. I ingrés quins camps tindrà? Tindrà el ID, que serà un in, serà primary key, null, o sigui, primary key vol dir clau principal, i autoincrement. I tindrà una data que serà cliquem aquí en el desplegable, data time, i serà not null, i l'altre seria el total de l'ingrés, que seria un float, que serà not null. Ja la tenim. Llavors, quina relació hi ha entre aquestes dues taules? O sigui, un client pot tenir molts d'ingressos o pot fer molts d'ingressos, en canvi un ingrés serà només d'un client, o sigui, serà una relació de U a N. Anem aquí, relació de U a N, i la posem, ja la tenim, i si veiem, ja aquí se'ns ha creat a la taula ingrés un nou camp que es diu client ID, vol dir que aquesta taula, o sigui, aquest ingrés, que serà una data determinada, tindrà un total determinat, pertany a un client determinat. Ja tenim fet el diagrama entitat-relació. Anem a database i forward engineer. Això ens convertirà el diagrama entitat-relació amb un fitxer SQL. Aquí li diem next. Aquí drop objects before each create object. O sigui, vol dir que abans de crear un objecte que elimini l'antic. Això va bé. Next. I què té que fer? Doncs exportar les taules, que són 2 taules. Hem creat 2 taules. Next. I aquí tenim ja el fitxer SQL, que es diu venda, i aquí diu create table if not exist venda client, el client i l'ingrés, les 2 taules que hi ha. Li diem next. Ens hem connectat al servidor i tot ha anat bé, close. En principi ja tindríem que veure aquesta base de dades, la tindríem que veure des del que és la línia de comandes. Si ara aquí poséssim show databases policoma, tenim compres i tenim venda. Venda, que és aquesta última que hem fet. Use venda
Vale, ja estem a venda. Show tablets. Punt.com. Sí, tenim client i tenim ingrés. De moment no hi tenim res més. Ara podríem fer inserts, podríem fer moltes coses. Però en principi aquí acabaríem aquest tutorial.